Aproximadament fa 1,50 m de llargat i de cua li fa 1 metre. Té un gran número de taques negres i el centre de color clar. Els cadells neixen plens Ai, que ja no me'n recordo que ficava aquí. Els cadells neixen coberts de pèls de color clar i els ajuda a amagar-se quan la mare va a caçar. El guepard és el més ràpid del món. Aproximadament fa... El guepard va a 110 km/h. El guepard caça individualment en parelles. El guepard caça bous, zebres i el guepard viu a la sabana d'Àfrica amb pocs arbres. Ja acabada!